Sons de taverna, amb Joan Brugués. Hola, què tal estan? Molt benvinguts a tots els seguidors i seguidores d'aquest podcast de Sons de Taverna. Arribem ja al capítol número 20 i moltes gràcies per seguir-nos setmana rere setmana i també recordar-los que la setmana passada, o més ben dit explicar-los que la setmana passada incorporaven noves veus. Després que vingués Irene López teníem a la Montse Riera, Gerard Carrión i la Maria José Bultó. Això vol dir que aquests són l'equip que fem aquests Sons de Taverna i que també sempre està obert a noves incorporacions. Molt bé, el que farem ara és començar ja el que els hi tenim preparats, aquestes seccions, i la primera és els Sons de Cançons, que ens ajuda a descobrir les històries que tenen aquests temes que formen part d'aquest gènere musical. L'Irene López ens presenta la cançó i, com sempre, li donem pas dient-li: Irene, què ens has preparat per avui? Què tal, Joan? Per avui he pensat el següent tema. Una tarda passeava. Ens trobem amb una havanera d'autor desconegut, amb una lletra senzilla. Passejant per la vora del mar, es troba a la noia estimada i que li diu que l'estima. Tot un amor fidel. Lluís Llach en va fer l'adaptació al català pel grup Els Pescadors de l'Escala, que la cantaven a la pel·lícula Borrasca. Avui, tot seguit, l'escoltarem, però en castellà, i la interpretarà el grup Les Veus de Parlava. Una tarda passeava, el tema que ens ha portat la Irene López amb Les Veus de Parlava, una havanera d'aquelles que podem anomenar clàssiques, que també, com bé explicava, hi ha una versió en català que tan sols la interpreten els Pescadors de l'Escala. És una cosa curiosa que cap més grup s'hagi interessat per fer aquesta cançó en català. A veure si ens escolta algun i l'inclouen en el seu repertori. Bé, això era els Sons de Cançons, i dels Sons de Cançons el va de grups, que ens agrada conèixer els grups que formen i recordar els que havien format part d'aquest gènere musical. La Montse Riera ens parla d'aquests grups. Quin toca per avui, Montse? Hola, Joan, com estàs?
Avui a Va de Grups us porto el grup Blauet. El grup Blauet va ser un projecte iniciat per Josep Berguedà i juntament amb la Marta Bombí a l'any 2015. Tot i que ells continuaven amb el seu duet La Bella Lola, per tots coneguts, varen crear aquest grup per fer actuacions de 3 o més components. Es tractava d'oferir havaneres amb la combinació i joc de veus mixtes amb l'acompanyament de guitarra i acordeó. I amb el que van voler donar un toc de frescor al gènere amb un repertori clàssic molt complet i variat, fruit de les experiències en el cant de taverna. Pel que fa a la discografia, fins a dia d'avui no tenen cap disc editat. Els components que formen el grup Blauet són Marta Bombí, Josep Berguedà, Arrigó Tomàs i també als seus principis, als seus inicis d'aquest grup, la Raquel Prats. Fins aquí el Va de Grups d'aquesta setmana, però us deixo amb un balset mariner anomenat Records de la Narcisa Oliver i en Josep Bastons. Espero que us agradi i ens retrobem la setmana que ve. A dalt d'unes roques mirant el llevant, un vol de gavines ha vingut volant. Les aigües són clares i els vins fan olor, i jo sento encara i el deixo un petó. L'aire fresc de tramuntana que arriba del Pirineu porta cristal·lina i clara, recordant-se de veu. Veig ta cara reflexada dins del blau immens del mar, i tu em dius altra vegada, ets per mi, tu tornaràs. Recordo aquells dies d'amor tan intens, quan vaig amb la barca lluitant amb els vents. La mar em reclama però ja tornaré, i la meva esposa de tu jo et faré. L'aire fresc de tramuntana que arriba del Pirineu porta cristal·lina i clara, recordant-se de veu. Veig ta cara reflexada dins del blau immens del mar, i tu em dius altra vegada, ets per mi, tu tornaràs. I tu em dius altra vegada, ets per mi, tu tornaràs. Preciosa, com no, aquesta cançó, aquests records que ens ha portat el grup en Blauet, protagonista d'aquesta secció que també ens ha explicat la Montse, i llàstima que ens deixés tan aviat la Narcisa Oliver, perquè feia uns poemes meravellosos, i com no, Josep Bastons, que sempre, com m'han escoltat més d'una vegada dir-ho i m'escoltaran moltes vegades, és que els aclaven totes les músiques que fa, que els hi hem de dir. Va de Grups, avui, com han pogut escoltar, amb Blauet. Però també ens agrada estar al dia, saber què passa, què es mou, què es cou dintre el món de l'havanera i el cant de taverna. I en Gerard cada setmana ens posa el dia de les notícies d'actualitat sobre l'havanera i el cant de taverna. Gerard, sembla que hi ha notícies sobre la cantada d'havaneres de Calella de Palafrugell. Explica'ns. Hola, amics dels Sons de Taverna, com esteu? Doncs avui us parlarem d'una iniciativa molt interessant, perquè aquest dissabte, primer dissabte del mes de juliol, hauria de celebrar-se la cantada d'havaneres de Calella de Palafrugell, però malgrat la pandèmia de la Covid-19 no es podrà celebrar. Però hi ha una iniciativa molt interessant perquè Ràdio Palafrugell organitza una nit d'havaneres a través de les xarxes socials i des de la seva pàgina web com a alternativa a la cancel·lació de la cantada. Una vintena de grups d'havaneres i d'artistes de tot Catalunya s'han sumat a aquesta iniciativa per fer sonar el ritme d'havaneres aquest dissabte 4 de juliol, coincidint amb la data on s'hagués desenvolupat la 54a cantada d'havaneres. Aquesta nit d'havaneres començarà amb la participació del grup palafrugellenc Peix Fregit, que interpretarà Pels camins que té la mar, mentre que el tancament serà a càrrec de la Neus Mar amb una peça preciosa com és La remendadora.
A la nit d'Havaneres de Ràdio Palafrugell també es comptarà amb actuacions d'altres grups palafrugellencs com Portbó, Els Cremats, la Indira Ferrer Morató i també l'Empordanet. Altres formacions gironines que s'han sumat a la iniciativa seran els palamosins Grup Norai, les gironines Les Anxovetes, els pescadors de l'Escala i també la garrotxina Clara Bonfill. La resta de comarques catalanes també estaran representades amb grups com Barca de Mitjana, de Premià de Mar, el Balandre de Reus, el Grup Boira de Lleida i els Escamarlans de Palau Solità i Plegamans, entre d'altres. Cal dir que es retransmetrà a través de Ràdio Palafrugell a partir de les 10 de la nit. També es farà pel canal de YouTube de la pròpia emissora. Però atenció, perquè Ràdio Estel portarà aquesta cantada per tot Catalunya i també Andorra a través de les seves ones. Cal recordar que l'organització de la cantada d'Havaneres de Calella de Palafrugell va decidir, com dèiem, suspendre la programació d'aquest any a causa d'aquesta incertesa que estava generant la Covid-19 i per primera vegada en 54 anys no es podrà mantenir aquesta tradició. Atenció, perquè la nova data serà el proper 3 de juliol de l'any 2021, de l'any vinent, ja ens podem reservar dates. Se celebrarà aquesta 54a cantada d'Havaneres de Calella de Palafrugell i ja es comença a treballar en el repertori i la participació dels grups. Doncs ja teniu aquesta iniciativa per aquest dissabte, no ens perdem aquesta cantada d'Havaneres a través de les ones i nosaltres ens hi tornarem a posar la setmana vinent a més notícies d'actualitat amb unes iniciatives molt interessants. No us les perdeu, amics. Bona setmana. Moltes gràcies, Gerard. Doncs ja hem vist que la cantada de Calella de Palafrugell, com molt bé ens ha explicat en Gerard, aquest any es podrà seguir per Ràdio Palafrugell, també a Ràdio Estel i una sèrie d'emissores que programaran aquesta cantada de Calella amb aquest format. Esperem que sigui l'últim any que passi això, que les ràdios hi han de ser-hi, però per donar la cantada de Calella en directe, igual que ho fa a la televisió, en aquest cas TV3. I per acabar amb l'agenda, aquesta es va ampliant i si volen estar informat de totes les actuacions no es perdin el que ens explica la Maria José. Endavant, quan vulguis, explica'ns. Hola a tots. Alguns ajuntaments es comencen a animar programant cantades d'havaneres que, degut a la situació actual, són en espais controlats als que s'ha d'accedir prèvia reserva d'entrades gratuïtes, com la que el dia 1 de juliol va fer el grup Mar Brava a Vinaròs. Esperem que a Barcelona i els seus diferents barris les puguem gaudir ben aviat. Per tant, l'agenda que s'actualitza cada dia ja és amb el format de sempre, dividit en 2 blocs. El primer, Barcelona i província, i el segon, les altres províncies. Entremig, cantades online i les emissores de ràdio que fan un programa d'havaneres i que es pot escoltar també en diferit. Per molt que estigui pendent tot el dia del que es publica i miri les webs dels grups, cap la possibilitat de que alguna cantada no estigui a la relació. Si es dona el cas, agrairíem ho comuniqueu. Gràcies. Relació fins al 10 de juliol. Barcelona i província. Dissabte, 4 de juliol. A 8:45 del vespre, Les Anxovetes, Escola Casablanca, plaça dels Gegants 2. Reserva entrades gratuïtes a Entrepolis o Can Massallera al 93 654 89 50 de Sant Boi de Llobregat. Diumenge 5 de juliol, a 2:15 del vespre. Peix fregit a la Nau, carrer Arquímedes 8. Entrades gratuïtes fent reserva a l'Ajuntament 93 729 7171 de Barberà del Vallès. A les 10 de la nit, Les Anxovetes, plaça de la Catedral de Vic. Dijous 9 de juliol, a 8:45 de la nit. Faroners de Calella, 8:45 serà el sopar, i fan el tercer cicle d'havaneres a la Gàbia. Reserves 93 769 5385 o 656 889 328. Passeig Manuel Puigverd de Calella de la Costa. A les 10 de la nit, la Vella Lola al pati del Calissai. Riera del Pare Fita 31. Invitacions gratuïtes a la web del Teatre Principal o a l'oficina de turisme. Es podran veure a través del Facebook i el canal de YouTube de l'Ajuntament d'Arenys de Mar. El dia 9 del C són de l'Havana, a Súria, però està pendent de confirmar les dades i les condicions. Programes de ràdio d'havaneres. Ràdio Estel, tots els dissabtes de 9 a 10, amb havaneres a peu de muralla, del grup Habana Vieja. És una reposició del programa Ràdio Montblanc, realitzat per Pere Domènech, Gerard Moreno i Jordi Margalef. I l'últim dissabte de cada mes
Sons de la Terra amb Gerard Carrion. Si voleu sentir alguna habanera en especial, podeu trucar al 93 409 27 77. La Xefla, amb Lluís Armengol i Irene López. Els diumenges de 10 a 11 a Ràdio Palafrugell i de 1 a 2 a Ràdio Mataró. Sons a Cau d'Orella, amb Joan Brugués. Dissabtes de 10 a 11, diumenges d'11 a 12. I el segon bloc d'habaneres, amb Girona, Menorca, Tarragona, les seves províncies. Divendres 3 de juliol, a les 10 de la nit, Les Anxovetes, pàrquing del centre social. Entrada gratuïta fent reserva al 972 490 401 o al 691 490 320 de Sant Martí Vell. Dissabte 4 de juliol, a les 9 de la nit, l'Espingari, sopar amb habaneres a la Salvatana, carrer Allada 5 de Palamós. Reserves 972 314 148. A les 10 de la nit, Xalandrí, Son Autoritat Portuària de Maó, Menorca. 2:15 de la nit, Els Pescadors de l'Escala a plaça Poeta Sitjar de Castelldaro. 2:15 de la nit, Els Cremats al restaurant al balcó de Calella de l'Hotel Sant Roc. Reserves al 972 6142 50 de Calella de Palafrugell. A les 11, Neus Mar i Emilio, restaurant El Càntir, Hotel Alga, de Calella de Palafrugell. A les 21:30 és el sopar. A les 11 de la nit, Els Amics de la Torre, cantada d'habaneres de prop, a l'Hotel La Torre de Calella de Palafrugell. Diumenge 5 de juliol, a les 7 de la tarda, Els Pescadors de l'Escala, a la pista del CCP, la Cellera del Ter. Dilluns 6 de juliol, a les 8 del vespre, peix fregit, sopars mariners, tots els dilluns de juliol i agost. Restaurant Campoldo de l'Hotel Costa Brava, Platja d'Aro. Divendres 10 de juliol, a 2:15 de la nit, a Bàname. Hort del Mas de l'Abeurador, invitacions a Coc de Tíquets i al Castell de Masricard, a la Canonja de Tarragona. A Barcelona tenim una nova anul·lació de cantada, la de la platja del Bogatell, que inicia la festa major de la Villa Olímpica, que aquest any no es farà. Moltes gràcies. Bé, doncs ja ho veuen, que cada vegada es va ampliant aquesta agenda, com els explicava, i com també ens ho ha explicat la Maria José, en tots els detalls del que podem trobar aquests dies en quant a cantades d'habaneres. I faig aquesta crida, que també ens feia la Maria José, aquests grups que no es vegin que les seves actuacions estan a l'agenda de la Maria José, que es posin en contacte amb ella a través del seu Facebook, enviant-li un missatge o algun altre canal, com és el seu correu electrònic, per almenys estar al dia i que tots els grups hi siguin representats. Aquesta és una molt bona plataforma perquè els grups puguin publicitar les seves cantades. L'aprofitin, ja ho saben com ho han de fer-ho. I amb l'agenda acabem aquest capítol d'avui, el número 20 d'aquests Sons de Taverna, que recordin que han tingut aquests sons de cançons amb l'Irene López, que ens ha portat Una tarde paseava, amb les veus de Parlavà, el Va de Grups, la Montse Riera ens ha parlat del Blauet i hem escoltat la cançó de Records de Narcís Oliver i de Josep Bastons. En Gerard Carrion, a l'apartat de notícies, ens ha parlat de la cantada de Calella, que podrem escoltar a través de la ràdio, que aquesta vegada no podrà ser com ha estat sempre, però com que ens hem de reinventar i no deixar passar les coses, és una molt bona iniciativa la de Ràdio Palafrugell, que també s'hi ha unit Ràdio Estel i unes quantes emissores més que s'escoltarà la cantada de Calella. Gran iniciativa. I per acabar, la Maria José Voltó amb la seva agenda, que ens té al corrent i ens té al dia també de totes les actuacions dels grups d'habaneres. I ja ho han vist, de Girona, Barcelona, Lleida, Tarragona, les Illes i les que vagin vinguent. I això és tot. Gràcies per la companyia i atenció i fins la setmana que ve. Adéu-siau i que siguin molt i molt feliços.